Volem donar suport a les pimes i fomentar-ne la competitivitat. A Gas Natural Fenosa creiem que això per tu és bla, bla, bla. Perquè les pimes ja no en volen de paraules, volen estalviar. Per exemple, si tens un forn de pa, pots estalviar fins a un 30% a la teva factura amb les nostres solucions energètiques. Gas Natural Fenosa. Fet i dit.